Recordareu que fa 3 anys vam fer ja una primera retolació amb una campanya també en relació a Olot i a la Garrotxa. Després de 3 anys ens semblava interessant doncs, fer un canvi de continguts amb una nova campanya i des d'aquesta mateixa setmana, des del dilluns em sembla, doncs comencen ja a córrer per les carreteres, especialment entre Olot i Barcelona, doncs aquests dos autobusos amb aquesta nova campanya que en diem Viu Olot Intensament. Són dos autobusos amb 4 cares, en les que doncs, en una ja el descobreix Olot Intensament, que és una família al Montse Copa, que sabeu que és un dels actius importants que tenim com a ciutat. Tenim una altra que diu Enamora't d'Olot Intensament, i és una parella que està a les escales de Sant Esteve, de l'església Sant Esteve, en la que hem volgut recollir també tota l'oferta cultural que hi ha a la ciutat, especialment doncs, per moltes parelles de mitjana edat que venen doncs, atrets per als museus i per les activitats culturals. Tenim també una altra part, una altra cara, que és Gaudeix Olot Intensament, i aquí doncs, hi ha un parell de nens que juguen als paratges de la Moixina, amb un missatge clar per tot el que és el públic familiar nostre, que també sabeu que és un públic doncs, que tenim durant tot l'any i el que especialment estem fent sempre accions per atraure aquest públic. I finalment tenim un grup de joves que degusten diferents productes, que en aquest cas és l'únic espai que no és d'Olot, és un espai que és Sant Privat, em sembla, sí, que és Sant Privat, que és una casa de turisme rural que és Les Comelles, i que és l'únic cas que és degusta la Garrotxa intensament, i que una mica doncs, també ve a buscar aquesta imatge de natura i d'entorn natural que tenim, i que sí que seria una diferència respecte a l'anterior campanya, que era només d'Olot. En aquest cas hem incorporat una part del vinil que parla de la Garrotxa. En l'anterior campanya doncs, van ser gairebé 4.000 viatges els que van fer els autobusos, i per tant doncs, l'impacte que acaba tinguent de visibilitat per moltíssima gent, per gent de Barcelona, però també per molts turistes de Barcelona, doncs això segur que ens ajuda que llavors gent que està a la capital de Catalunya pensi algun dia o dos dies a visitar-nos. Com a patronat de turisme a Costa Brava Girona, el que fem és felicitar l'Ajuntament d'Olot, Turisme Garrotxa i el grup Teisa doncs, per aquestes iniciatives que evidentment nosaltres doncs, recolzem amb molt d'interès, perquè tot ajuda doncs, a fer imatge de marca, no? I com diu, doncs, aprofitar aquests mercats de proximitat per anar-los recordant doncs, que tenen una destinació aquí que els espera doncs, tant per turisme familiar, gastronòmic, de natura actiu. Per tant, totes aquestes iniciatives són molt benvingudes i recordades. Amb això també s'aconsegueix promocionar el que seria el turisme en transport públic, que de fet és una qüestió que abans comentàvem també, que anem notant amb el pas del temps. Hi ha hagut una inversió important doncs, en anar augmentant doncs, tot el que és el transport públic, l'oferta de transport públic a tot arreu de Catalunya, i la veritat doncs, que això a vegades doncs, veiem que amb les línies d'Olot-Barcelona, per exemple, doncs, que estan molt orientades al poder baixar al matí a Barcelona i poder tornar a la tarda, diguéssim, orientat pel que viu a la Garrotxa, que és el principal motiu, doncs després en els viatges de retorn, que generalment doncs, són molt més en buit, doncs hem anat detectant en èpoques com pot ser doncs, ara l'estiu, etc., doncs que d'alguna manera tenim un viatger que ve a visitar la Garrotxa en transport públic, i és un fet doncs, que és important no només per diguéssim, per l'activitat turística, sinó també doncs, per diguéssim, el poder arribar aquí de la forma més sostenible possible. Recordar que també, com ara estàvem dient, totes aquestes rutes també és un impacte directe sobre aquell sector, aquelles àrees que venen més visitants. El nostre turisme de proximitat és el més important que continua vinguent a la nostra comarca, el de més pròxim de les comarques gironines, però també el de Barcelona doncs és molt important que continuïn vinguent a la comarca de la Garrotxa. I també destacar el que abans també ja es comentava, de dir que també cada vegada és important que la gent conegui més les diferents formes d'arribar a la nostra comarca, per tant, que no utilitzin tant el cotxe particular, sinó que sàpiguen que hi ha rutes a través de transport públic que poden utilitzar per tal de venir a la nostra comarca i, per tant, no massificar aquells espais que en alguns moments poden quedar massificats. Per tant, aquest tipus de campanyes en col·laboració i recordar doncs, que hi ha diferents maneres de venir a viure a la Garrotxa i venir a descobrir la Garrotxa també són molt importants.
Per tant, aquest tipus de col·laboracions, no només de promoció, sinó també de campanya de difusió de quins serveis són aquells que es donen a través del sector públic perquè la gent pugui arribar, doncs ajuden a diversificar aquella manera que, en aquell, que tenim doncs, de, perquè es pugui conèixer la comarca, que és no només utilitzant el que seria el transport privat, sinó també utilitzant el transport públic.